El passat diumenge 12 d'abril, gent de totes les edats es reunia al Parc Pompeu Fabra per encetar la 20a Bicivila. Gairebé 400 participants seguien l'itinerari per passar les diferents proves, en punts concrets de Cardedeu, llocs com ara la Creu de la Serreta, la plaça Joan Alzina o el passeig de la Font dels Oms. Doncs mira, ens hem quedat al Pompeu Fabra, hem fet la inscripció i hem sortit per grups i hem anat fins al Parc dels Oms, hem fet una prova i després hem anat aquí al costat de l'institut, una altra prova i anirem fent proves fins a arribar un altre cop a Pompeu Fabra. I ens vam posar en punts i al final ens donaran una medalla, una copa, depèn. La trobada ha estat organitzada, com cada any, per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Estem molt contents perquè el temps ens ha acompanyat. Tenim pues, unes, jo diria que unes 30 bicicletes més que l'any passat, o sigui que estem a punt d'arribar a les 400, estem molt contents. La gent que participa s'ho està passant molt bé i és una festa molt familiar, venen molts nens i hi ha premis i bueno, és una festa molt bonica. L'Associació de Veïns vam començar doncs, que ens va semblar que hi havia alguns que anaven amb bicicleta que els feia il·lusió doncs, que hi hagués alguna activitat que fes l'associació amb bicicletes. Ens vam posar en contacte amb els barris i es fa una prova a cada barri i la veritat doncs, que a veure, les anem canviant, l'itinerari, però és un itinerari al vol del poble i la veritat és que la gent que, sobretot la gent nova que ha de viure a Cardedeu, els hi agrada molt, perquè, ostres, és que he passat per un paratge tan bonic. És bonic, és bonic. És una ruta molt maca, s'ho passen molt bé i, bueno, és el que volem. En acabar les activitats, els participants rebien una medalla, una bossa de patates i aigua. Més tard, hi va haver un sorteig de premis gastronòmics i del material esportiu.